Anem al punt 6 del temari, anem a resoldre equacions biquadrades. Les equacions biquadrades tenen aquest aspecte d'aquí, amb una x a la quarta, una x al quadrat i el terme independent. Així que resoldre aquest tipus d'equacions ens permetrà dir que som capaços de resoldre equacions de grau 4. De grau 4 que tinguin aquest aspecte d'aquí, amb x4, x2. Com es resolen aquest tipus d'equacions? Doncs amb un canvi de variable. Què vol dir això d'un canvi de variable? Bueno, aquí teniu l'equació que resoldrem, x a la quarta menys 26, x al quadrat més 25 igual a 0. D'acord? Doncs el canvi de variables que farem serà el següent. On hi hagi una x a la quarta, nosaltres posarem una t al quadrat. I on hi hagi una x al quadrat, nosaltres posarem una t. Fixeu-vos que el canvi de variable és equivalent. Si elevem al quadrat els dos termes de la igualtat, x al quadrat donaria x a la quarta i t elevat al quadrat donaria t al quadrat. En fi, que el canvi de variable en realitat és el mateix, però a efectes pràctics on tenim una x a la quarta nosaltres posarem t al quadrat i on tenim x al quadrat posarem t. De manera que la nostra equació passa de ser de grau 4 a tenir una equació de grau 2 que nosaltres ja sabem resoldre. Per resoldre aquesta equació tirarem de la fórmula amb l'única diferència, aquí tenim que la A, el coeficient de la t al quadrat valdria 1, la b valdria menys 26 i la c valdria 25, amb l'única diferència que en comptes de calcular x calcularem t. La fórmula la mateixa, menys b més menys l'arrel quadrada de b al quadrat menys 4c partit per 2a i fem la substitució. On posa menys b posarem menys 26 més menys l'arrel quadrada de b al quadrat, que és menys 26 al quadrat, menys 4 per a que val 1 per c que val 25 i partit per 2a seria 2 per 1. Fem aquest càlcul, menys 26 donaria 26, menys 26 al quadrat 676, 4 per 1 per 25 donarien 100 i 2 per 1 2. Aquesta resta ens donaria 576, l'arrel quadrada de 576 val 24, plantegem les dues solucions en funció de les dues solucions de l'arrel, 26 més 24 donarien 50, que dividit entre 2 farien 25, i 26 menys 24 donarien 2, que dividit entre 2 donaria 1. Molt bé, ja tenim les solucions de la t, però ara necessitem conèixer quan val la x, recordeu. Llavors aniríem a aquest canvi de variable que tenim aquí, la x al quadrat és igual a t, per tant si resolem aquesta mena d'equació i volem calcular la x, hauríem de fer, per passar de x al quadrat a x, fem l'arrel quadrada de t, d'acord? Per tant, què vol dir fer l'arrel quadrada de t? Fer l'arrel quadrada de les solucions que tenim aquí. Per trobar la x, per tant, el que farem serà, aquí ho teniu, el que farem serà l'arrel quadrada de la primera solució, en aquest cas l'arrel quadrada de 25 ens donarà més menys 5, i l'arrel quadrada de la segona solució, en aquest cas l'arrel quadrada de 1, que ens donarà més menys 1. De manera que en aquesta equació biquadrada tenim 4 solucions, 5, menys 5, 1 i menys 1. Grau 4, per tant, com a màxim podrem tenir 4 solucions. Doncs fins aquí les equacions biquadrades. Al proper vídeo parlarem de les equacions amb productes notables.